Ell és el Pere Brossa i aquest any farà 90 anys. Recorda de petit el pas de la Guerra Civil per la comarca. Mentre altres poblacions hi queien bombes, a Riells del Fai no van notar l'impacte més cruel de la guerra. Només un petit escamot va travessar el municipi ara fa 80 anys sense ser conscients de la geografia del poble. No, van travessar, inclús sembla que el passar sobre el dipòsit, l'Ajuntament, el torrent, em sembla que ja se'ls va encallar una mula, que em sembla, no sé si se la va quedar al lau o... Sé que allà, que no, clar, allà no podia pujar un animal. I se'ls va quedar allà encallada. Que era el del Camp Gomires, que la van anar a treure. El català va començar a estar perseguit i Brossa en recorda algunes anècdotes. Només el meu germà estava allà per allà a Can Gomires, que hi havia herba, i es para un cavall allà a menjar, i el meu germà diu, no sé, algú havia d'entendre. Sí, va dir, hòstia, no sé què, quina gana té aquest cavall. Diu, aquí sembla el Cristiano. Jo me'n recordo ben bé d'això. A més de 400 metres sobre el nivell del mar, els cingles de Bertí van ser un espai per observar la duresa de l'aviació sobre Barcelona. I des d'aquí, érem petits i vèiem a Barcelona els antiaris, tiraven un fum, els antiaris, llavors al vespre els reflectaris, i clar, de petits ens ho miràvem. I des d'aquí es veia tot. I deien que tiraven bombes. Els cingles també van servir a molts republicans per amagar-se i evitar ser trobats. Durant els anys de la guerra, Brossa no recorda gaires penúries per poder subsistir, però durant la postguerra el menjar era escàs i les cues de ciutadans amb la targeta de racionament a la mà, explica, eren ben llargues. Amb la postguerra, recorda Brossa, també es van quedar sense mestre, una figura molt important pels joves del poble. En aquell temps va venir aquest mestre que va haver de marxar, que l'edat que teníem de l'any d'aquesta quinta pues no vam aprendre res, pot dir. Perquè vam marxar aquest mestre, érem petits, jo sabia el català perfecte, que devia tenir, que tenia 9 anys o 10, jo tenia el català perfecte, vam marxar per França, els més grandets van aprendre una mica, alguns van poder anar a la Garriga o a Sant Feliu o a Granollers, van prendre alguna cosa, però nosaltres no. Un pas de la Guerra Civil que ja només persones com en Pere Brossa poden recordar amb relativa exactitud.